La conservació del medi és un assumpte que concerneix a totes les persones. Tenim dret a gaudir d'un medi natural no degradat, però també tenim el deure de conservar-lo. Des del teixit associatiu català, que és un teixit que tenim molt entramat entre tots nosaltres, que forma una bona xarxa, es poden aconseguir tota una sèrie de coses que, malauradament, per les raons que sigui, des de nivell polític no es poden assolir. Més enllà de les administracions, més enllà dels pobles, hi ha les persones, i les persones són les que fan, no? Les que fan créixer projectes, les que fan créixer voluntats. Conèixer una miqueta més el riu, clar, això és apropar d'una manera molt heavy a la societat, no? Una cosa que fa uns quants anys enrere, doncs, entre que primer els rius estaven podrits i que després només hi anaven els científics a fer comprovacions, que dius, hosti, una cosa més avorrida, a fer-ne una cosa realment social, no? És el sentiment que tens com de família, no? No només tot el que comparteixes amb l'equip tècnic, sinó també amb la resta de voluntaris. Hi ha molts voluntaris que, a part de ser voluntaris, doncs hem acabat sent amics, no? I fas trobades de grups i coneixes uns amics de Granollers, uns altres del Gaià, uns altres no sé on, no? Vull dir que vas coneixent gent que també té aquesta altra part social que comentàvem, no? Que també és interessant. Encara està perfecte. Puta, tio! Olé! Olé! Tio. Jo estic convençuda que la gent va al riu perquè té aquesta part màgica i aquesta part de, bueno, com emocionant, no? Que estàs amb altres persones allà, que estàs a gust i que estàs bé, no? Jo crec que és interessant pensar si hi ha organitzacions que puguin treballar des de la mainada fins a la gent gran, que tothom pugui aprendre molt els uns dels altres. És una activitat que participen famílies i així cadascú té el seu rol, els nens són els que agafen el celebret i es posen a l'aigua, els més grans fan potser les comprovacions així més tècniques i bé, és una cosa en què participen tots. Aquest component social tens tota l'escala de la societat de dalt a baix que estan fent exactament el mateix, però participant de maneres molt diferents i que això ho trobes en molt pocs projectes, penso jo. És com un joc, no? És com aproximar-se i gaudir, jugar, buscar entre les pedres, amb un pinzellet, agafar els invertebrats i veure com són, observar-los en la lupa. Doncs tot això té un component que també té un caràcter de goig, com si fos un joc, no? Com un nen petit que es dedica a capturar insectes, però en aquest cas captures invertebrats que et donen informació sobre l'estat del riu.